Corsaris, la vostra tasca ha començat. Compteu amb l'ajuda d'una brúixola. La brúixola és un aparell inventat que serveix per orientar-nos. La brúixola sempre indica el nord. Al fons es dibuixa la rosa dels vents. També hi ha representats els altres punts cardinals, de manera que el nord es representa amb una N majúscula, a baix el sud amb una S majúscula, a la dreta l'est representat amb una E majúscula i a l'esquerra l'oest representat amb una O majúscula o una W majúscula. No et despistis, corsari. Segueix sempre la brúixola i no perdis el nord. Sort!